ben llevat, amb ganes de menjar. M'hauré d'esperar fins l'hora de dinar. Tinc molta son, no he pogut dormir. Vaig estar jugant fins les 11 de la nit. Vols anar corrents o arribaré tard? No vull que el profe em posi un retard. Ara, de sobte, tinc ganes de pixar. No m'aguanto més, aniré a orinar! Passa. No, passa tu. No, que jo et deixo passar, que jo soc No, més educat. jo també. No, jo soc més educat que tu. No, jo soc més gentil. Sisplau, passa tu. Passa? No, passa tu. Que passis. T'estic dient A veure, que dic que passis. Que t'estic dient que passis! Passes tu! Passes! Que passis, tio! Però seràs el gust! Què dius? Mira! Però quina pudor! Que no et fiquis, tio! Actualment tenim un problema. Un problema que podria ser solucionat amb una mediació. La mediació, amics meus, és la millor manera de solucionar els problemes verbalment, parlant. En el següent vídeo us ensenyarem un seguit de problemes que podrien anar a una mediació i que potser no us ho haguéssiu plantejat. Però abans, com és una mediació? Com va començar tot? Doncs tot va començar quan ella em va donar la bufetada. Demana-li perdó. No, que m'ho demani ell. Demana-li perdó. Però que m'ho demani ell, tio. Dóna-li una abraçada. Dóna-li una abraçada. Per què ho haig de fer jo, tio? Jo no he fet res. No vull. Sí. No, això no és una mediació. Una mediació no és un interrogatori. No? No. En una mediació només es vol resoldre un conflicte. No et pagaran en una mediació. En una mediació només parlareu i voldreu resoldre el vostre conflicte, el vostre problema, la vostra situació. Qualsevol cosa, com les que veurem a continuació. Ser mediador m'aporta diferents maneres de conèixer com resoldre problemes entre les persones i m'ajuda a controlar les meves emocions. Per exemple, quan tinc un problema, saber com solucionar-ho. La mediació ens aporta veure els conflictes des d'un altre punt de vista. A mi la mediació m'ha ajudat a fer el meu record de caques. És fascinant. És fascinant. Increïble. Fascinant. Pues aquests cursos trobo que estan bastant bé perquè trobo que saber com resoldre un conflicte és una cosa bastant primordial per la vida.
Jo abans pensava que la mediació era per nens petits. Però no, m'ha ajudat molt la mediació. Jo abans tenia molts problemes i m'ha ajudat a solucionar-los. Genial! A mi la mediació m'ha ajudat a canviar la meva vida. M'ha ajudat a canviar... Jo abans era un fumata, perquè la vida és una mierda. I jo vaig fumar per hablar-lo. Y la mediació m'ha ajudat a canviar eso. Cuando mi madre me ayudó a decirle, joder. La mediació és la solució, la millor opció. Gràcies a la mediació, la gent ja no es fica amb mi per menjar-me la cera de les orelles. Ajuda a solucionar conflictes entre dues persones i saber escoltar la gent. Què passa? Estic parlant? Molt bé. Doncs? I jo estic parlant amb ell. Bueno, va. Però vamos a la liga. Sisplau! A veure, mireu, he sentit parlar de mediació vosaltres, doncs ja n'hi ha prou i vaig celebrar la sèrie de mediació. Mediació! Què passa? Què està passant? Què passa? Què tots? Podeu explicar quin era el problema? Què? Tu què fas? Deixa'm morir. Pues sí, i ahir no hem estat. Aviam, em podeu dir per què aquesta profe ha cridat al servei de mediació? Ja escoltareu aquesta profe o no? La veritat, si no tornem a venir. Vosaltres mateixos. Sí. No? No? Que no? No? Mira aquí. Aquí si no vols col·laborar, t'obligarem. Quan vulguis. Te'n pots anar quan vulguis. No t'obligarem a seguir. Tu has dit que no? Tu has dit que no? Ara veuràs. Problema solucionat o no? Sí? Vale, ja està. Adéu. Tot i que no em sembli, els problemes professor-alumne també són els possibles casos per la mediació. Aquest no és el cas. Una mediació mai no serà així. Un mediador, sí, únicament fa servir el diàleg, però mai és agressiu. Mai no t'obligarem a estar a una mediació. Si no vols ser-hi, te'n vas i ja està. Una mediació és a voluntat pròpia, ja que un mediador és un amic, és un company. Un mediador et dona seguretat en tu mateix per solucionar un problema i que tot acabi bé.
Barcelona 73.